Parlarem tot seguit amb el Guillem de Fac, que és coordinador d'estratègia d'Arts en Salut i del programa assistencial Expertesa Arts en Salut. Guillem, bona tarda. Hola, bona tarda. Com esteu? Preparats? A punt? Sí, em sap que em deies per cantar o alguna cosa, dic, no. Si vols cantar, nosaltres, micròfons oberts, eh? De fet, de seguida saludarem una de les finalistes, a veure si s'anima. T'anava a dir, en el vostre concurs, a l'Eufòrics, això és real, que estem explicant, eh? Sí, perquè he hagut de llegir dues vegades, d'acord. Dic, la Mariona, el Triguell i la Núria, tu les tens clares o no hi ha tres grans favorits en aquest cas? A veure, ja que heu dit vosaltres, aquí una gran favorita com la Mariona, allò que sembla que ja tots, no la tenim. La veritat és que no la tenim, cosa que el joc està més obert. Molt bé. I més emoció, clar. I més emoció. Aquesta final, on serà? Serà aquí al carrer Balmes, a la seu corporativa de l'ICS, que de fet gairebé de forma literal hem hagut d'enretirar les cadires i les taules. Muntarem un escenari, muntarem uns focus, posarem uns bafles i farem una mica de revella a Sant Joan abans del que toca. Però també per aprofitar una miqueta aquest passar pàgina. O sigui, per nosaltres, més enllà de la música, és una oportunitat perquè la nostra gent, pensa que això, evidentment, és per tots els més de 50.000 treballadores i treballadors de la casa que ja sabem com s'ho han passat durant tota la pandèmia. Oh, i tant. Aleshores, aquesta és una oportunitat de veure quins beneficis que té la música, el trobar-se, el cantar, el ballar, el retrobar-se, fer coses que fa molt de temps que no, malauradament, no podem fer, no? Però escolta, això és un concurs, hi ha competició aquí, eh? Tu saps si parlen entre ells, si s'està assajant en aquest moment? Una cosa no treu l'altra, nosaltres creiem que entre els dos participants aquí hi haurà molt bon rotllo, però voldran guanyar. Clar, perquè ara, o sigui, quan s'hi van presentar a l'Eufòrics? S'hi van presentar més de 30, cosa que no sabíem quanta gent vindria, i més de 30, i no és un tòpic, sinó ens va sorprendre. O sigui, sí que ens va agradar molt la qualitat dels que es van presentar. O sigui, va ser el tòpic és, ens va costar molt decidir els 10 finalistes. I es van presentar de forma lliurement, ens van enviar una mostra de la seva música, de les seves habilitats. Sí. I en vam triar 10, 10 de tot el país, de gent de tot arreu, i aleshores venen gent infermeres, metges, metgesses, administratius, tenim de tot de diferents punts del país, i aquí el que es farà serà una votació en directe, o sigui, tot el hall de l'ICS, hi caben unes 300-350 persones, per tant hi haurà ambientillo, però també fem una retransmissió en directe per streaming i tothom que vulgui podrà votar. Caram, escolta, apunteu-me que jo vinc dimarts, no m'ho vull perdre, això, l'Eufòria dels metges, a primera fila, allà seré. És que vull aprofitar per convidar-vos. Oh, i tant. Més que benvinguts. Oh, i tant, doncs Guillem, allà a primera fila i que serem el dimarts els de la versió RAC1. Qui ha de jurat? Perquè aquí ens acompanya la doctora Cabezas, no sé si l'heu considerat, Guillem. La doctora Cabezas o la Carmen. Hola, què tal, com estàs? Un salut. Te'n recordes que hem parlat aquest matí? Sí. Que ens has dit que sí, que per poc que puguis que vindries. Sí, estaré a primera fila, molt animada i estic molt contenta. Em fa més il·lusió estar aquí amb vosaltres. Bueno, estic més emocionada que quan es va anunciar la tercera dosis de vacuna. Sí. Home, avui hem tingut lío amb la ministra, que s'ha liat una mica amb la quarta. Sí, hi ha hagut una mica de públic. Sí. I llavors el jurat, hi haurà la doctora Cabezas, qui sou i quin premi hi ha? Sí, nosaltres, això s'emmarca en una estratègia que li diem d'Arts en Salut, que ja fa temps que... O sigui, això no és flor d'estiu, mai millor dit, sinó que fem diferents projectes que intenten demostrar l'impacte positiu que poden tenir les arts i la cultura a la salut de les persones. Nosaltres, poden ser projectes que van a la salut de la ciutadania, que tenem, però també pels nostres professionals. Aleshores, tenim diferents iniciatives. Una d'elles és una comunitat cultural, que li diem X-Arts, i a la comunitat aquesta d'Xarts el que fem és això, no, proposar diferents opcions que tenen un element de cultura i salut. Volem demostrar això, no, que la cultura és salut. I aleshores, dintre de l'equip gestor del projecte Xarts, que tenim gent de la casa, diferents representants de gent de la casa, són els que hem estat i serem el jurat. No és un jurat tan típic d'allò de... Però aquí us enviem el Lil Dami o qui faci falta, sí, no? Sí, Lil Dami, que és una causa maquíssima. No, ni mami. Sense ja dèiem que ens havien de posar algunes arracades o alguna cosa. Sí, oi tant. Sí. Sí. Em posaré d'arracada la targeta de l'ICS. I el premi, home, disculpa, quin és el premi? És que no ho podem dir massa. És molt secret. Perquè una mica de sorpresa. Sí. Uns dies de festa, no?, que tal com està el col·lectiu. Això sí que seria un bon premi, eh? Mira,
Justament abans ho comentàvem, al final tenim una oportunitat de passar un dia, no? Una tarda. Una tarda fora del dia a dia de la, dinàmica, doncs, és que realment ha estat, molt complicat, per tothom ha estat molt complicat, però per la nostra gent, doncs, també ho ha estat molt, no? Escolta, deixa'm saludar una de les finalistes, perquè ara, això és dimarts, però ja tenim 10 finalistes després d'aquesta primera tria que ens ha explicat el Guillem. És la Mireia González. Mireia, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Mireia? Com estàs? Hola. Per nosaltres ets la nostra Mariona. Ai, sí, doncs per mi és un ple molt gran, i escoltant el que comentaven, diguéssim... El Guillem, sí. En Guillem, i part de la nostra part de jefe, que ens fa molta il·lusió, doncs, és cert el que comentava, que hem passat una pandèmia, hem passat uns anys, es pot dir, durillos, sí. I ara crec que és un bon moment per passar-nos-ho bé, gaudir, fer disfrutar la gent i fer-ho a part de la teva feina que tens, que és treballar a l'Institut Català de la Salut, que fa 26 anys que hi treballo i amb molt d'orgull. De què treballes, Mireia? Jo soc administrativa. Administrativa, molt bé. La Mireia, que es fa la modesta, jo he pogut veure la seva, la prova que va enviar, que ara l'escoltarem. I escolta'm, aquesta gala del dimarts de l'Eufòrics hi haurà nivell, eh? Fixa la Mireia en què es va presentar. Mira. Això, Mireia, escolta'm, espectacular, eh? Sí, a veure... Però que t'hi dediques? Fa molts anys que m'hi dedico. Faré 45 anys aquest any, tinc 44, sí. I des dels 18 anys canvia de família del pare, que era cantant d'orquestra. Home, molt bé. Mira, des d'aquí, un aplaudiment i una abraçada a totes les orquestres i cantants d'orquestres, perquè fan una feina espectacular i molt poc reconeguda a les festes majors de Catalunya. És veritat. És veritat que avui dia els músics costa, costa arrencar més, Com? La gent té ganes, La gent té ganes. Però a veure, Mireia, perdons, a mi em sembla bé tot això que feu, ho trobo extraordinari, fabulós, que us distregueu, que feu cançons i tot això, però ara no em diguis que jo vindré un dia al CAP i allí no hi haurà ningú i estareu totes cantant amb una guitarra, dale que dale, totes allí amb la guitarreta, i que heu d'estar per la feina, eh? Però, escolti, a veure un moment. Totes que venim al CAP. És una tarda, eh? Que me n'alegro molt, que te faré cantar. Jo, tu te curaré d'alguna manera, abans que vinguis malament, jo et curaré donant hora i estan cantant-te. Bravo. Haurem d'anar per això, senyor Marcelí, al cap de Sal, que és on hi ha la Mireia. Hauré d'anar fins a Sal. Fins a Sal, bueno, escolti'm. Sí, hauré d'anar fins a Sal. Mica lluny, Mireia, com és de la competència? En parleu d'aquest concurs o què cantaràs? Us esteu preparant? Com ho tenim? Sí, jo ja tinc enviat tot el que me van demanar. Sí? Avui he acabat d'enviar tot. De la feina tothom em parla, no paren d'enviar-me missatges. Ostres, que tant de temps que no has pogut fer alguna cosa així, a part del que tu fas fora d'actuacions, doncs, i bueno, vaig enviar el vídeo i és veritat que dèiem, ostres, que xulo el que han fet, no?, el que s'està fent. Oi, això tant. No ho havia vist mai, no? No, però què cantaràs, Mireia, què cantaràs? Home, no, això no t'ho pot dir. Home, no, ho sento molt, però és secret. Ja ens veurem el dimarts en directe. Escolta, Mireia, que et vol saludar la doctora Cabezas. Sí, bona tarda, Mireia. Hola, bona tarda. Bueno, abans que res, felicitar-te, perquè acabo d'escoltar aquesta mostra i la veritat és que m'agradaria fer una petita valoració. Ah, com si fossis del jurat, ja. Sí, un jurat extern i a la vegada molt intern. Con la teva música profunda has connectat con mi como si fossis una vía intravenosa o un jeringazo banderillero de un resident acabat de arribar. De aquests que feu curar de cop. Sí. En pocs minuts ja no tens dolor. La veritat és que m'has deixat l'epidermis més revolucionat que si tingués la verola del mono. Mare i realment et felicito perquè tens més talent que un catèter ben posat. Per tant, per a mi ets un sí, ets bravo, finalista bravo. I ets bravo. Bravo, bravo. Directe a la final. Aquesta cançó que faig de Final Countdown Europe, el meu home és el guitarra. Ostres, felicitats també. I ve dimarts a acompanyar-te també o no? Ve dimarts de públic. Perquè ell no és del... Ve dimarts de públic a donar-ho tot. Ell no és del sector sanitari?
Ell té una mica de part del sector sanitari, també. És visitador mèdic. Podria participar? Jo ja l'he portat amb aquesta part, però jo... Bueno, no dic res, perquè no sé què pot passar, no sabem. Que pugui a l'escenari, que pugui. No us amoïneu, no us amoïneu, que us ho explicarem el dimarts en directe al Versió RAC1, que ja m'he compromès a anar allà a veure l'espectacle i la doctora Cabezas i el que facin. Sí. Jo vull fer una pregunta al Guillem de Fac, per preguntar-li si és parent del Guillem de Fac cantant dels anys 60 de Ses Illes. Sí, sí, sí. Què dius ara? Home! Què dius ara? Doncs, per tant, que cantes, tu també cantaves. No, sí, però això és com allò que diuen que salta una generació. Sí. El Guillem té altra feina, però ha organitzat aquests eufòrics que veurem la setmana que ve per trencar una miqueta aquesta dinàmica negativa que pacients i metges doncs, hem arrossegat aquests últims anys. Gran idea. Molt bé, molt bé. Guillem, Mireia, moltíssimes gràcies i fins aquí uns quants dies. Molta sort. Gràcies.